El passat 10 de setembre, al vespre, grups independentistes de la Vila, Esquerra Republicana, la CUP i l'Ateneu Molell organitzaven un any més la Marxa de Torxes, un acte de vigília de la Diada de l'11 de setembre que també té lloc a altres punts del territori català. A Molins, el punt d'inici era a la plaça de l'Església a les 8 del vespre. Aquí ja estava tot a punt per oferir un cop finalitzés la marxa, el sopar multitudinari per a tot aquell interessat i un concert a càrrec del cantautor Jordi Montañez. L'acte va començar, primer de tot, amb una representació teatral ambientada en l'època dels fets de 1714, concretament durant la vigília del dia que Barcelona va caure en mans de les tropes de Felip V. Més val finir amb glòria que no pas tolerar les excrecions i violències que compartiran si els obrim les portes de la ciutat. Bé, teniu raó, teniu raó. Tot seguit es van encendre les torxes i es va donar inici a la marxa encapçalada per l'entitat dels grallers. Les senyeres i les estelades van ser onejades durant el recorregut pels carrers del centre Vila fins a arribar a la plaça del Mercat, davant de la placa de Rafel de Casanova. Aquí es va col·locar una estelada sobre la inscripció i es va recitar tot seguit el poema El fossar de les Moreres amb l'acompanyament musical d'una formació de l'Escola Municipal de Música. Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Seguidament es va realitzar l'ofrena floral a la placa del qui va ser l'últim conseller en cap de Barcelona i defensor de les llibertats de Catalunya.